Així podré tenir accés a tots els servidors de les agències secretes del món. Només he d'enviar això al satèl·lit. I seré el més poderós del món. Base, aquí agent 2468, disponible a la zona Delta. Agent 2468, hem patit un hackeig i estem rastrejant la senyal de l'OTA. Per favor, reuneixis amb l'agent 1537 al punt d'Alfa. Ell té tota la informació. Aquesta línia serà tallada d'aquí 30 segons. No intenti enviar cap resposta passat aquest temps. Rebut, em dirigeix al punt Alfa. Al punt Alfa. Ah, però si saps aquí de vora, els puc eliminar des del meu terrat amb la meva nova arma. Bon dia. Bon dia. Tenim alguna informació? Sí, la senyal rastrejada es du a l'edifici d'aquí darrere, a la quarta planta. Haurem d'entrar a la força, verificar si l'individu hi és i neutralitzar-lo. Ja els tinc. Només he de pitjar aquí i me'ls trauré d'enmig. D'acord, i d'anem. Ràpid, això ve del terrat. Aquí hi ha gent, un 5-3-7. Els sospitosos estan escapant en un helicòpter. Necessitem reforços aèris i rastreig per satèl·lit. Base, no necessitem més reforços. El sospitós està neutralitzat.